l'àrea de cooperació de l'Ajuntament de Lleida ens dediquem a fomentar iniciatives de cooperació i educació per al desenvolupament, contribuint social i econòmicament al creixement dels pobles i col·lectius vulnerables o ben empobrits. A l'àrea tenim projectes que fomenten la pau, les relacions nord-sud, la interacció efectiva entre cultures, la interculturalitat i la diversitat. I el nostre objectiu és crear consciència crítica i aconseguir un món més just i sostenible. Els valors amb els que ens identifiquem són la cooperació i la solidaritat. A Colòmbia treballem des de fa 26 anys amb el Departament de Lérida, Tolima i amb la seva comunitat. Creiem que és clau el treball en xarxa per Colòmbia perquè reforcen els vincles y la ayuda mutua entre comunidades. En el hermanamiento en Lérida, Tolima, Colombia, se desarrollan proyectos que buscan propiciar condiciones de igualdad y oportunidad en los grupos poblacionales que lo requieran, con la finalidad de apoyar el mejoramiento de su calidad de vida.